Dos caps de setmana molt esportius aquí a la ciutat, gràcies al Club Gimnàstic Osona, que ens ha demanat de poder venir aquí a Olot a fer la segona fase de la Copa Catalana de Gimnàstica Artística. És una cosa que des de la ciutat no ho havíem fet mai, per tant esperem que ens agradi molt i que puguem obrir una porta a nous projectes amb el Club Gimnàstic Osona. Està previst que passin més de 1.200 gimnastes en dos caps de setmana i per tant nosaltres pensem que això és una notícia molt bona i ha de fer conèixer la nostra ciutat, sobretot en una comarca veïna com és Osona. La competició consta del 9 i el 10 i el 16 i el 17, que com ha dit la Mar passaran unes 1.200 gimnastes. El 9 i el 10 acull, la competició acull les esportistes, que és la categoria de Promogym. Promogym són nenes, és una categoria intermitja, ¿vale? Són nenes d'edats compreses entre els 7 i els 17 anys, i és una mica diferent del que s'ensenyarà el cap de setmana del 16 i el 17 de març, on sí que venen les nenes amb més projecció de tot Catalunya, que és una mica el que explicàvem. És a dir, entraran les gimnastes dels centres de tecnificació d'arreu de Catalunya, venen gimnastes de 39 clubs d'arreu de Catalunya, i aquí sí que també venen les nenes que estan entrenant al centre del rendiment de Sant Cugat del Vallès, eh? Per tant, nenes que s'anomena de nivell 10. La tecnificació amb gimnàstica artística consta de nivell 1 a nivell 10, les enumeren per nivells. Nivell 1 són nenes més petitones de 7 anys, que és quan s'entra a fer la tecnificació, i s'acaba a nivell 10, que són les nenes que poden optar en el Mundial, en unes Olimpiades, i és el cap de setmana que sí que demanaríem, doncs mira, que si la ciutat d'Olot vol venir a veure, a disfrutar una mica l'espectacle, pugui fer-ho. Això és una mica tot el que és la competició. Fa més de 8 anys que des de la federació ens otorguen la segona fase de catalana de gimnàstica. Llavors ho hem fet també en el Ripollès, a la comarca d'Osona, a diferents pavellons, però llavors valorant una mica la proximitat que tenim a través del túnel de Bracons entre Vic i Olot, igual com els olotins veniu cap a Vic, com abans hem parlat, i els biguetans ja fa temps que estem venint cap aquí a Olot, i la bona predisposició que hem tingut amb l'Ajuntament d'Olot, que ja ha dit l'Anna, que us agraïm profundament, doncs la veritat és que quan et posen les coses fàcils, doncs s'agraeix. Llavors, doncs, esperem aquest cap de setmana que ens faci molt de sol, perquè això també sí, ens anirà molt bé, perquè llavors és molt més agradable, a part, per fer l'estona que tenen lliure per fer turisme per aquí a Olot i per a la Garrotxa.